al nord de Biscaia, i no gaire lluny del mar, emergeix, com a cim mític de les muntanyes biscaïnes, el Mont Oix. Un magnífic mirador de les terres més al nord del País Basc. Els seus 1.029 metres d'altitud fan que se'l conegui com el Mirador de Biscaia. L'Oix és un dels cims des d'on, amb tocs de botzina, es feien en temps remots les convocatòries a Batjarrac o juntes de Guernica. La carena de l'Oix representa un dels indrets emblemàtics de la història d'Euskal Herria i durant part de la prehistòria aquests paratges els van habitar gent dedicada al pasturatge. Poc abans de l'any 1000, un creixement demogràfic i econòmic sense precedents va provocar que grups de camperols i ramaders constituïssin petites aldees, obrint clarianes en els boscos, als vessants de les muntanyes o bé a tocar de les valls. Per fer-ho, van haver de rompre terres i cims, crear prats artificials i aprendre a controlar els recursos naturals. Tant llavors com en èpoques posteriors, el riu adquireix un paper protagonista com a font d'energia principal per a la subsistència dels seus habitants. En aquesta ocasió, com a nexe d'unió entre passat, present i futur, i amb l'energia com a punt de referència preferent, la nostra proposta cerca la reivindicació de la llera del Lea. A les vessants del Mont Oix hi neixen els torrents que conformen els rius Lea i Artibai, que desemboquen a Lekeitio i Ondarroa respectivament. Passant entre muntanyes i resseguint les marges del riu, el Lea ens condueix al mar passant pels 5 municipis, als quals ens referirem més endavant, que alhora componen la mancomunitat de Lea i Barra. A iniciativa d'aquest organisme, que en va ser el principal promotor, l'any 2001 va sorgir la idea que, amb el nom Projecte d'Actuacions per a la Promoció del riu Lea i el seu entorn, culminaria en el que avui coneixem com Lea Ibilbidea. Si ens remuntem a l'origen del projecte, hem de situar el començament d'aquesta iniciativa en el parc ubicat al Cordal del Mont Oix, construït per l'empresa Eòlica Euskadi, com a primer parc de generació d'energia elèctrica per mitjans eòlics de Biscaia. Amb una inversió superior als 31 milions d'euros, les primeres fases van entrar en funcionament als anys 2003 i 2007. Compta amb una quarantena de torres de 52 metres d'altura, 22 metres de diàmetre de les pales i un pes aproximat de 60 tones mètriques. Amb una potència de 850 quilowatts i tenint en compte que la velocitat mitjana del vent al seu lloc d'emplaçament és de 7,5 metres per segon, la seva producció d'energia anual equival al consum de 85.000 llars. Tot el que ha quedat dit, a banda de l'esmentat projecte de promoció del riu Lea, va propiciar que es fessin servir diferents exemples de les actuals energies alternatives juntament amb d'altres del nostre passat històric que, tot i ser vestigis, donarien forma a un projecte cultural i turístic molt més ampli. Partint del fet que les antigues ferreries, molins i preses encara avui en funcionament són part del patrimoni històric del Lea, del seu recorregut i també dels seus municipis. Bé, de fet el projecte va sorgir una mica com a conseqüència de les converses mantingudes amb Eòliques Euskadi, que, bé, ells estaven movent una mica l'ampliació del parc eòlic d'Oix en una segona fase, que ja afectava el terme municipal de Munitíber, i aquí, a l'Ajuntament, ens comentaven que hi havia un problema, que era que no hi havia cap lloc a nivell basc on es centralitzessin totes les energies alternatives, que eren l'eòlica, que és la que ells gestionen, la hidràulica i finalment la solar. Aquestes tres. Vist això i el fet que teníem un entorn natural on hi havia hagut una ferreria, teníem el riu Lea, que ha estat, bé, que pràcticament des de l'època medieval ha estat un riu molt, entre cometes, industrialitzat. Hi ha moltíssimes preses que s'han fet servir per moure maquinària pesant de molins, ferreries. Vèiem que hi havia una solució possible pel que ens plantejava Eòliques Euskadi i vam començar a parlar, primer aquí, a l'Ajuntament. Una mica ens vam adonar de la dimensió del projecte i de tot el que podria suposar i ens vam plantejar que el millor era traslladar-ho a la mancomunitat per tal que entre els 5 municipis que la formem poguéssim desenvolupar el projecte amb més ambició i amb més possibilitats.
És un projecte que ofereix una alternativa incomparable per conèixer el paisatge, l'entorn i la flora i la fauna de la vall del Lea i, sobretot, per contemplar de prop els ginys hidràulics que van tenir una importància cabdal en el passat. Abraça diferents sensibilitats i l'objectiu ha estat crear una infraestructura pràctica i popular per l'ús quotidià de tots els habitants de la comarca, satisfent una demanda històrica i alhora oferint un passeig esplèndid als visitants. El riu Lea, d'uns 20 quilòmetres de longitud, recorre una superfície aproximada de 82 quilòmetres quadrats fins a la seva desembocadura al Cantàbric en direcció nord. Si parlem de Lea i Barra, ens referirem sobretot a la zona que comprenen els municipis de Munitíbar, Aulesti, Gizaburuaga, Amoroto i Mendexa. Munitíbar, dividit en 4 barris principals, a banda dels nuclis d'Arbatzegi i Gerrikaitz, va rebre la seva carta de fundació l'any 1366, però el seu origen es remunta a l'època romana. L'església neoclàssica de Sant Vicente, situada a la plaça, ha incorporat les restes de la torre Jaureguià i en destaca la seva preciosa portada aixoplugada sota la torre. És el típic conjunt rural amb un casc urbà que gira al voltant de l'església. El riu Lea, al seu pas pel municipi, recull les aigües d'altres rierols que també neixen al Mont Oix. Aulesti és el municipi amb més població i més gran de les localitats que conformen la mancomunitat. És a meitat del camí entre Munitíbar i Lekeitio i encara conserva el seu traçat medieval. No té caràcter de vila, tot i que va ser disposat com a tal. Aulesti és en realitat avant-església, encara que conceptualment està estructurada com un nucli gòtic de configuració estreta i allargada. La seva església de Sant Juan Bautista va ser declarada monument històric l'any 2002. És de tall renaixentista i destaca per les seves dimensions en relació amb la resta del poble. A partir del segle XVI, quan l'església i els palaus configuren la plaça i es construeix l'Ajuntament, es revalora notablement i adquireix el seu esplendor com a centralitat de caràcter urbà. La casa consistorial és d'estil neoclàssic i presenta 3 pisos amb pòrtic baix i balcó seguit. Compta amb nombrosos barris, però com a parada obligatòria no podem passar per alt l'ermita de Santa Eufèmia, al Mont Urregaray. Des d'allà, a l'esquerra, hi trobem el rocallós pic de Bedarzandi i la vall entre tots dos cims en un marc realment espectacular on cada 16 de setembre se celebra la seva famosa romeria. Com a espai de lleure, també destacable, al voltant del riu, s'hi ha creat una zona recreativa al punt on el Lea rep l'Oix, un dels seus afluents més importants. Conegut amb el nom de Parc Fluvial Errekondo, disposa d'una platja artificial on l'aigua és a l'abast de tothom. Gràcies a aquest ambiciós projecte de la Mancomunitat de Lea i Barra, finançat gairebé en la seva totalitat per la Diputació Foral de Biscaia, amb una aportació de més de 3 milions d'euros, es veurà materialitzat un dels desitjos més anhelats pels seus habitants, com és la creació d'una infraestructura pràctica i popular per l'ús quotidià dels diferents municipis de la vall.